El gran camí que ha emprès la televisió, sobretot els últims 10 o 12 anys, en tot el que portem de segle XXI, és el camí del mercat. És a dir, oblidem-nos ja d'un instrument de comunicació, de responsabilitat, d'ètica, d'estètica, de protocols d'actuació. La televisió segueix els paràmetres típics d'una gran superfície, d'un gran supermercat, on es tracta de col·locar un producte de la manera que sigui. I no hi ha pràcticament apenes queden reductes on es practiqui una certa complicitat amb el públic, ni una certa complicitat, per exemple, amb la paraula periodisme. La paraula periodisme a la televisió cada vegada ha anat minvant més. És veritat que quan una criatura se submergeix en un plató, un periodista se submergeix i comencen a haver-hi focus i comencen a haver-hi micros, el periodista comença a declinar i comença a néixer l'artista. Però les tergiversacions, les trampes, les manipulacions, ara són ja constants. I no parlo només de l'àmbit polític, que potser en aquest cas seria el menys, sinó que la televisió ha sigut i és, s'ha transformat en un estri tan potent, necessita tantes hores de programació, té tantes hores, i necessita tanta llenya per cremar, que la realitat ja no en té prou. La realitat ja no li subministra suficient llenya i necessita crear una realitat nova, una subrealitat. La majoria de treballs que ens passen, per exemple, amb reportatges, inclús amb informacions d'informatius i en programes, la majoria són treballs preparats, treballs fets a vegades inclús per actors, que passen com si fossin productes que passen a la realitat, i no és així. L'aparició del fenomen multimèdia ha condicionat d'una manera brutal les maneres de treballar i ha pervertit particularment les tasques tradicionals de periodisme. El fenomen multimèdia és aquell gran empresari que dintre del seu àmbit d'empreses té diferents branques i pot tenir doncs, una indústria d'aviació, pot tenir doncs, interessos en indústries elèctriques o nuclears, té la divisió immobiliària, té una divisió també de fabricació de motors i d'armament inclús, i a la vegada doncs, té una cadena de diaris, té una cadena d'emissores radiofòniques i té una cadena de televisió. Estic retratant l'imperi Jean-Luc Lagardère, que va ser aquest, i és aquest gran empresari multimèdia francès, que va ser un dels primers que se'n va donar compte que aquest tipus de globalització empresarial provocava unes sinergies entre totes les seves branques empresarials que afavorien el factor negoci i la subsistència del negoci. No? La pròpia televisió fa anuncis de la cadena de la companyia d'aviació o la companyia immobiliària que té aquest multimèdia, a la vegada tot això es va retroalimentant i creen una bombolla on el que interessa és tenir a la gent sobretot atrapada en aquesta bombolla. Creen un món i el que es procura és que l'espectador, això que en diuen l'audiència, visquem permanentment submergits en aquest món, no? I que no sortim, que no anem a un altre món, a un altre multimèdia de la competència. Això són particularment hàbils, ho fan molt bé, són molt savis, però és clar, et trobes que tot obeeix a una estratègia comercial. Si tu estàs fabricant un tipus d'embotit amb una fàbrica d'embotits i a la vegada tens una cadena de televisió, doncs faràs una superlativització del teu embotit en la teva cadena,
donaràs ordre a totes les seccions, inclosos els informatius, que diguin que aquest embotit és una meravella, encara que sigui un embotit vomitiu. Però tot gira a l'entorn d'una estratègia de mercat i d'una estratègia de negoci. Really? S'ha de fer la distinció entre holding multimèdia, televisió privada i el que encara queda de televisió pública. És una distinció que encara hi ha diferències. És veritat que la televisió pública cada vegada s'acosta més al modus operandi, a la manera de treballar de les privades, que no tenen manies de cap classe. Et poden agafar un famós a la barra d'un bar prenent-se tranquil·lament una cervesa i humilment, i automàticament t'ho munten després amb unes imatges a dintre del lavabo d'aquell bar on hi ha doncs, tres tios o tres senyores o dos senyors i una senyora esnifant coca a sobre del marbre del lavabo. El que nosaltres rebem a casa és una imatge absolutament distorsionada. El famós fulano de tal s'està prenent una cervesa i després anirà al lavabo a col·locar-se la coca. Tot aquest tipus de pràctiques, ara que vivim en una societat tan reglamentada, curiosament no hi ha cap reglament que les eviti. És veritat que jo sóc un defensor de que a televisió tot el que conculqui el Codi Penal, doncs per això està el Codi Penal. No? Però sí que és veritat que cada vegada més la trampa, els paranys per mantenir l'audiència, passen per sobre de tot tipus de persones, et poden transformar en un cocainòmen sense haver esnifat mai ni res, ni rapé, ni tabac. Tot això és l'univers aquest televisiu que no té principis. L'únic principi, repeteixo, és el mercat. Les televisions públiques, això encara mantenen una certa decència del que entenem, no ja per periodisme, sinó per informació. Ells són conscients, moltes televisions públiques encara són conscients, de que entrar en els domicilis de tot un país és un privilegi. I això és un privilegi que se l'han de guanyar a pols. I no poden utilitzar aquest privilegi, aquesta espècie de permís que els hi donen els governs corresponents, perquè avui tu, aquí a Espanya i en altres països, tu no pots muntar una cadena de televisió com montes una sabateria. Una sabateria en pots muntar 14, ningú et dirà res. Però una cadena de televisió necessites el permís de l'executiu, és a dir, del govern. Hi ha les llicències que hi ha i no n'hi ha més. I si vols una llicència nova, has de demanar un permís i el govern decideix si te la dona o no. Per tant, aquest privilegi de poder entrar a les cases. No? Això les televisions públiques encara mantenen aquest mínim sentit de la decència informativa. Les parrilles de programació a les privades han quedat pràcticament reduïdes a una mimetització d'allò que té èxit, és a dir, si en una cadena fan alguna cosa d'èxit, a la cadena de la competència ja al cap de 2 mesos et fan alguna cosa similar, copien els formats, canvien 2 o 3 coses perquè no diguin que estan conculcant la llei de propietat intel·lectual, i ja et col·loquen una altra papilla molt similar a la que fan a l'altre lloc. A les televisions públiques encara trobes doncs, un paisatge a les parrilles on et toquen temes d'ecologisme, de política exterior, encara t'envien corresponsals doncs, quan hi ha la catàstrofe que hi ha hagut a Haití, la primera que va ser el terratrèmol i la de després, que ha sigut el naixement allà dels brots de còlera i els problemes sanitaris del país. Encara t'envien les televisions públiques redactors, per exemple, a explicar-te el que està passant a Àfrica, no? El que està passant amb els assentaments de refugiats que hi ha en els països africans, Etiòpia, per exemple. Bla. Això a les privades ja cada vegada és més estrany veure-ho. A les privades el màxim que paguen és un viatge a la finca Micantora o a la finca Ambiciones
perquè es posi un redactor a la porta de l'entrada i a veure si veu sortir el Jesulindo Ubrique o la Isabel Pantoja. Això és el màxim que ells fan en quant a diguem, ensenyants al món. De manera que la vida amb aquestes bombolles multimèdies, que pot ser aparentment extraordinària per la potència de l'empresari, queda reduït realment a una ullada, a una mirada, a un món molt petit. A un món molt petit. No ens ensenyen l'univers, que és el que hauria de ser cada edició d'un informatiu, per exemple. Really? Una ullada al món, explicant-nos a seleccionar bé, perquè nosaltres des de casa, amb aquests 25-30 minuts que dura un informatiu, tinguem doncs, una visió cada dia del que està passant, del més important que està passant al món. No? Això en els informatius ja de les privades ja només hi ha la teoria de l'impacte, és a dir, successos, l'àrea de successos. Si pot ser, sobretot, un pederasta que a més sigui assassí i a més sigui lleig de cara, això és bingo. Bingo li poden dedicar tranquil·lament, dels 25 minuts li poden dedicar un quart d'hora tranquil·lament anant-se retratant i anar fent després la pentinada aquesta, el safareig pel barri, anar preguntant de la botiga de què viures, de davant de casa seva, de davant de l'assassí, que era malo, Sí, tenia cara de malo, jo ja lo decía que era muy malo. I després a la senyora de la merceria del costat, i vull dir, i fer aquest tipus d'univers només de l'impacte i al final una miqueta de futbol i de notícies absolutament intranscendents. Per exemple, fa poc van cremar 2 minuts d'un informatiu explicant-nos la notícia colossal de que una senyora estava parlant amb el telèfon mòbil, anava per un centre comercial i no se'n va donar compte i va trepitjar. Es va ficar dintre d'una fonteta que hi havia de decoració en el mig del centre comercial. No? I això ho van elevar a categoria. Això va passar en un lloc d'Estats Units que ni ens van dir i es veu, efectivament, les càmeres de seguretat, que es veu una senyora que parla amb un mòbil i que resulta que cau a la palangana, però no cau, vull dir, només es fica dintre les cames a la palangana, aquella que hi havia de decoració. És a dir, aquestes coses, quan un ha de fer la parrilla d'un informatiu, de dir quins temes tocarem, no? Això és dramàtic i és la mort del periodisme. Perquè si ens dediquem amb això, a la teoria de l'impacte i després, bàsicament, al futbol, doncs la mirada al món queda absolutament empobrida. Les públiques, repeteixo, encara fan una tasca. El que passa és que, almenys a Espanya, la situació de les públiques en aquests moments és tan dramàtica, haver-los tret l'ingrés publicitari que tenien, els hi han prohibit emetre publicitat, i no haver arbitrat un sistema com per exemple existeix a França i altres països, que en diuen el cànon, és a dir, que és que cada ciutadà que vulgui veure una televisió pública ha de pagar un petit cànon anual. Això tampoc s'ha arbitrat bé, de manera que no sé si anem a la dissolució de la televisió pública. Sobre l'espectador corre per casa jo tinc encara certes esperances. No? És veritat que el nostre ofici cada vegada es transforma més que periodisme ja es transforma en un agit prop, una agitació i propaganda del que toqui en aquells moments a la cadena publicitar, ja sigui una ideologia, ja sigui una manera de... És cèlebre i és de llibre la perversió dels informatius aquí de Telecinco i ara també de Cuatro, que és la cadena que acaba de comprar Telecinco, quan toquen el cas Berlusconi. Cas Berlusconi que ha sigut recentment imputat per la Fiscalia de Milà, acusat de corruptor de menors i d'abús de poder. Això que encara els altres informatius, doncs els periodistes que els presenten i que els treballen, doncs encara ens van informar simplement del fet que la Fiscalia de Milà havia imputat el Berlusconi com a corruptor de menors. Això després passes als informatius de Telecinco o de Cuatro
i trobes, no només no trobes res, sinó que et fan una peça dient Berlusconi està, i cita textualment, Berlusconi está enamorado, tiene una pareja estable, y es un hombre de bien, y es un hombre... Vull dir, aquest tipus d'històries és... Llavors, la gent, des de casa, en primer lloc, jo crec que ja no és cap crèdit avui en dia sortir a la tele. Abans es deia, si no surts a la tele, no existeixes. Ara hi ha molta gent, molta, de molts àmbits, que ja es cuiden molt de no aparèixer per la televisió. Se'n guarden molt. No trobareu mai cap banquer que vulgui anar a la tele. Inclús hi ha molts professors universitaris, gent de la cultura, que, a no ser que estiguin obligats, perquè acaben de treure un llibre i s'ha de fer una mica de publicitat del llibre, que són molt reacis a submergir-se en els platós de televisió. I la gent des de casa, jo crec que d'això s'han de recordar. La gent arriba del treball i posa la tele com aquell que obre la finestra. I el que jo crec i percebo que la gent espera de la televisió, sobretot d'una trajectòria i una manera de fer que han tingut les privades, sobretot la telecontenidor d'Espanya, que és Telecinco, la gent posa la tele i diu a veure qui la té més llarga, a veure qui la fa més grossa, a veure qui té el cap més gros. És una mica per distreure's. És una mica per distreure's. Hi ha un dato que encara és real i cert i comprovat, i és que quan hi ha un gran succés en el món, una catàstrofe, dèiem la d'Haití, o l'atemptat a les Torres Bessones de Nova York, quan hi ha un gran atemptat o un gran succés, la tendència de la gent és a sintonitzar una cadena pública. És a dir, quan vol ser informat, naturalment no sintonitza el Sálvame Deluxe, no sintonitza els friquis del Sálvame Deluxe. No? Quan hi ha hagut el cacau aquí recentment dels controladors aeris, no? Que van paralitzar un país durant quasi 48 hores. Com que ara hi ha els audímetres que reflexen amb bastanta fiabilitat el que està veient la gent des de casa, la tendència era, la inclinació era a canviar de canal i anar-se'n a informar-se amb un canal públic. Això no sé quant temps durarà, no sé quant temps duraran les públiques, però jo crec que la gent... Em preocupa més el dir la gent, em preocupa més... el que entenem per nens i nenes, és a dir, estem parlant de criatures amb el cervell encara molt tendre, de 12, 13, 14, 15 anys, 16 anys, de quina petjada els hi pot quedar en el cervell acostumats al bombardeig televisiu, sobretot tan trampós, no? O a la superrelativització de criatures que han fet de passar per aquest món com si estiguessin estiuejant contínuament i fer d'això doncs, un modus vivendi. No? Abans, quan li preguntaves a un nen què volia ser de gran, doncs, et deia doncs, que volia ser, doncs, no sé, doncs, ebenista, enginyer, metge, capità de vaixell... Ara, en molts casos, li preguntes a una criatura de 15 o 16 anys què vol ser de gran i et diu, pues yo quiero entrar en Gran Hermano, en la Ratomàquia, yo quiero ser como Belén Esteban. És a dir, sí que hi ha, amb uns extractes socioeconòmics molt determinats, una espècie de star systems cutre. No l'star system aquell que havia preconitzat i havia treballat, doncs, l'Elia Kazan, o el fundador de l'Actors Studio, que treballava amb actors i que es parlava de l'Star System com una sobrevaloració, si voleu, però de persones que tenien una trajectòria que estaven fent una feina concreta. Avui l'Star System és sobre Beatriz Trapote, Belén Esteban, Jorge Javier Vázquez, Carmele Marchante, els ratolins de la Ratomàquia Gran Hermano. És a dir, això també aquí es veu un empobriment brutal. I sobretot,
una espècie de distorsió en el cervell dels joves que es poden pensar que en aquest món, submergit en un programa de televisió, et resolen la vida. Has de fer el que ells et manin, has de tenir un estómac a prova d'àcid vitriòlic o d'àcid clorhídric, però ells creuen que si es poden submergir per un moment a dintre de la televisió, tindran un impuls, rebran un impuls com el del principi d'Arquímedes, un impuls cap a dalt, i no se'n donen compte que l'impuls és cap a baix. Really? La televisió escombraria, que se n'ha dit escombraria, que no només és la de programes, també de la d'informatius, és de tot arreu, enganxa sobretot de la mateixa manera que quan un va per l'autopista amb el seu vehicle i amb la seva dona i amb la seva mare i amb els seus fills i és una persona excel·lent i és un bon pare de família, en el moment en què hi ha un accident i es veu sang a terra, afluixa la marxa. I fins i tot es para i mira. Això vol dir que aquell excel·lent pare de família que viatja amb els nens, la dona i la sogra o la mare estigui desitjant que cada 2 per 3 hi hagi un accident a l'autopista, que hi hagi algun mort, que hi hagi alguna persona esventrada per ell poder mirar? No. No està desitjant això. Però quan s'ho troba, ho mira. Sempre que hi ha un accident, sempre que hi ha algun succés, es conforma una rotllana de persones que miren. Són males persones? No. Però sí que és veritat que la curiositat humana té aquest punt de malaltís. La tele ha sabut i sap explotar aquest punt de malaltís. Però com que es produeix el que deia abans, a la realitat, no es produeix a la realitat una successió tan important de successos d'aquest tipus per alimentar una màquina com una cadena de televisió, els successos s'han de provocar i s'han de crear a la tele, perquè la realitat no dona més de si. I aquí és on a sobre s'afegeix la trampa, les persones pagades amb una Fanta i un bocata de xòpet, normalment immigrants, i 50 euros la butxaca perquè vinguin a parlar malament de qui sigui. És igual, és la selva. Es tracta de fer caixa, es tracta de vendre un producte, es tracta de que hi hagi gent que ho miri, i la papilla que preparen, la papilla que volquen, això no es posa mai en qüestió. Hi ha alguns savis fabricants de la papilla televisiva que diuen que ells l'únic que fan és servir el que la gent demana. Bé, això és una fal·làcia i una estratègia absolutament risible. Jo no he vist mai cap manifestació de gent amb pancartes dient volem veure tal programa o volem veure tal altre programa. La gent, repeteixo, arriba a casa, prem un botó i obre la finestra i a veure què foten aquests. El que no diu l'audímetre detecta que estàs veient tal canal o tal altre. El que no detecta l'audímetre és si tu, des de casa, amb el teu company o el teu amic o els teus fills o qui sigui, t'estàs cagant amb la mare que va parir aquella gent que estàs veient. Que això es dona molt. Que això es dona molt. És a dir, gent que sintonitza un canal i està dient, però aquests desgraciats què estan fent? Clar, això l'audímetre no ho diu. Només diu, estan veient tal canal. No? Aquí hi ha també una perversió brutal per part de com està estructurat el sistema televisiu. No? L'audiència no demanda cap programa. No, l'audiència veu el que li volquen. Alguns, altres ni això. L'índex de consum televisiu no minva, però sí que ja comencen a haver-hi algunes bosses a la població més jove, a partir de 18 anys, que el consum televisiu ha baixat. Però bé, també aquest anàlisi és bastant trampós, perquè ha pujat després el consum d'aquest núvol que en diem internet, aquesta xarxa, on molts continguts televisius ja són allà vistos, en lloc de veure'ls per la pantalla tradicional. No? Però, a part d'això,
l'estratègia de les cadenes, mentre duri, és l'estratègia del supermercat. La mortadela que estem donant és vomitiva, però la gent la compra. Per tant, continuem. No ens plantegem en si aquesta mortadela pot acabar destrossant doncs, l'estómac d'algú. Tirem, anem tirant, perquè no hi ha un control sanitari televisiu, no hi ha una farmàcia de la tele que ens adverteixi. Això és el que estem intentant fer nosaltres en el nostre programa, Telemonegal, transformar-lo una mica amb la depuradora de la televisió, és a dir, amb els corresponsals de guerra de la tele. No? Ensenyar totes aquestes pràctiques absolutament canalles i que la gent se'n doni compte de que li estan prenent el pèl, no? Really? Jo mai he dit que un programa determinat no es vegi. Mai. Ni sóc partidari de tancar programes per ordre governativa, en absolut. Però sí que crec que és absolutament necessari que la gent sàpiga veure televisió. Això és bàsic. Que la gent sàpiga veure, que no es quedi enganxada allà com una paparra en el vidre, a la pantalla de televisió, i que es vagi empassant tot el que donen. No? Jo crec que hi haurà un efecte pèndol també amb això, no? Que la gent... Ja el desprestigi de la tele ja és molt gran. Eh? Avui dir fulano tal ha dit a la tele, avui ja no és sinònim de cita de cap classe. A no ser que sigui una personalitat molt rellevant, que surti un a la tele a dir qualsevol bajanada, això ja no és objecte ni de cita ni tan sols d'escàndol, perquè és la tònica de la televisió. No? D'aquí la importància de que els governs i els estats ajudin a mantenir el concepte de televisió pública que dèiem abans. De la mateixa manera que ajuden a mantenir un concepte de transport com és la Renfe a Espanya. No? Si la Renfe fos privatitzada, probablement el 80% de les línies fèrries serien anul·lades. Perquè si entenem la Renfe no com un servei, sinó com un negoci pur i dur, si una línia Saragossa-Bujaraloz o Saragossa-Barbastro ve la companyia privada que s'ha fet amb la Renfe i diu... En l'últim mes només l'han utilitzat 500 persones, aquesta línia. No és rentable, fora, la tanquem. Clar, evidentment, i a partir d'aquí podríem anar-ho tancant-ho tot. La sanitat, que cada un es pagui un seguro privat, i si no es pot pagar un seguro privat, doncs que es mori al mig del carrer d'un atac d'apendicitis, per exemple. La importància de la televisió pública, que encara és el lloc on... Trobes periodisme, trobes mirades al món, trobes servei, això a les privades, el que deia el Dante, abandonat tota esperança. Molts. El Pepito és un gran crític de televisió que ve del món de l'ornitologia, efectivament, és un canari flauta que treballa dintre de la seva gàbia i és un gran observador televisiu i no se li n'escapa ni una. El Pepito parteix de la base aquesta que dèiem dels que s'enfronten a fer una papilla i a sobre tramposa, o els que s'enfronten a la tele i es poden equivocar, però s'enfronten d'una manera honesta, no? Sigui en l'àmbit que sigui en l'àmbit de l'entreteniment, sí, perquè la televisió també és entreteniment, alerta, i és molt útil. Jo conec comunitats rurals on la tele acompanya molt. És una finestra que en un moment donat et dona un espectacle de París, o et dona un número de pallassos, o et dona un número de circ, o et dona informacions, t'apropa al món. Vull dir, en el món rural s'han donat casos molt particulars, que això el Pepito ja ha fet un estudi molt complet sobre el tema, que és el tema dels animals i la televisió, els animals no racionals. Hi va haver un pagès del Pirineu que va fer l'experiment absolutament verídic
de posar-los-hi tele a les ovelles quan menjaven, per veure si va ser terrorífic. S'aprimaven, menjaven menys, no els hi agradava el so de la tele, no la volien mirar. Hi ha unes gravacions interessantíssimes que el Pepito les ha analitzat. Després hi ha el fenomen de l'animal que quan és interceptat o quan és incrustat a dintre d'un programa de televisió. Després de 19 anys d'observació de la bèstia televisiva, 8 hores diàries, estic en condicions d'assegurar que en un 99% de casos, quan tu agafes un animal no racional i el col·loques a dintre d'un plató de televisió, fa automàticament una de les dues coses. O es pixa o es caga. Una de les dues. Sempre. Raríssimes vegades hi ha hagut un animal que no s'ha pixat o no s'ha cagat en un plató en el moment d'introduir-lo. Les bèsties són molt sàvies. Bé, el fenomen televisiu i dintre, sense oblidar-nos del fenomen multimèdia, que normalment avui el gran empresari potent doncs, té diari, té cadena de ràdio, té cadena de televisió, a més de les altres branques de negoci que té, això conforma una societat de la informació absolutament pervertida. Cada vegada més el petit té menys poder de sobrevivència. El petit, dic perquè és la mirada diferent, és una mica la dissidència de la heterodoxia de la mirada oficial dels grans mitjans multimèdia. Tenim el cas del Murdoch, per exemple, que és un gran magnat de la comunicació, on impregna una determinada idea, no és d'estranyar que tingui un dels seus principals assessors en la figura del José María Aznar, doncs, evidentment, impregnen la seva informació. Com impregnaven l'Aznar quan era president de govern, intentava impregnar un país sobre la guerra d'Iraq, no? Sobre l'atac, era un atac terapèutic, segons ell, i absolutament necessari, perquè hi havia armes de destrucció massiva, armes que no s'han trobat mai, després del cap dels anys. Tenim el cas apassionant del Suemitenza, de Meditil Cavaliere, és a dir, Silvio Berlusconi. Aquest és un personatge absolutament xiripitiflàutic si no fos president d'un govern. Primer ministre, millor dit. Aquest és un home que la majoria de televisions que hi ha a Itàlia són seves. I, a més, ha arribat a un punt de bogeria que ja ell truca per telèfon en els programes i posa a caldo el presentador, en tant que president de govern, posa a caldo el presentador en directe. I no ho ha fet una vegada, ni dos ni tres, ho ha fet diverses vegades. Trucar ell com a president en un programa i dir-li, tu me fais quifo, està usted aquí i tal, usted me da vergonya, mi fa vergonya com a presentador. Estic citant textualment de l'última trucada que va fer en un programa de televisió. Ell se'n va donar compte, el Berlusconi, abans de ser primer ministre, abans d'entrar a la política, que controlant les antenes de televisió podia controlar un país. Lamentablement, a Itàlia, i els italians que això que us ho facin mirar, sembla que la realitat li dona la raó. Ell té les antenes de televisió, ell controla la papilla informativa, la papilla d'entreteniment, la papilla d'esbarjo, d'aquesta eina que tenim a casa permanentment endollada, i gràcies a això resulta que és un dels presidents de governs més absolutament surrealistes que existeixen avui a la Terra. I no obstant, aquí es va mantenint, no? Ha tingut que... Se l'ha vist embolicat amb escàndols de tot tipus, sexual, econòmic, de nepotisme... I sembla que va resistint. Serà la tele. Really? Efectivament, el fenomen de l'agència, informativa, que això ja va començar en premsa diària fa molts anys i que era una garantia de fiabilitat, està molts anys que era una garantia, l'agència Reuters, per exemple, és una agència, encara ho és en certa mida, d'un prestigi extraordinari. L'agència gràfica Magnum, per exemple, no? Que té té per tot el món, o tenia per tot el món, doncs,
redactors gràfics que t'anaven fotografiant l'instant, no? Tot això amb la concentració multimèdia i tot això, doncs, també hi ha hagut la concentració de les agències, ara en queden 3 o 4 importants al món, i ens donen, és clar, una visió, doncs, que no es pot dir que sigui... S'ha vist en alguns casos que és adulterada, però el que amb uns altres no, però sí que en conjunt és una visió que s'ha empobrit, per això que dèiem, perquè falta la diversitat d'ulls. Si només tens 3 ulls que miren, si només tens 3 objectius que enfoquen, doncs a vegades t'enfoquen només una cosa que vols que vegis. No et donen una visió de la globalitat, no? És quan de petits miràvem en les casetes de bany que hi havia a la sorra, a la platja de Sant Pol, que arribava l'autocar de Sueques i miràvem, no?, les casetes de bany que eren de fusta, miràvem per les escletxes de la fusta a veure com es despullava la Sueca. Si teníem la mala sort de que la Sueca no s'estava despullant a l'horitzontal d'allà on miràvem, resulta que no veiem res. Deien, no, aquí no passa res. Sí, què passa? S'estava despullant la Sueca, efectivament, però nosaltres veiem una horitzontal que ella estava un pas a la dreta o un pas a l'esquerra i no la veiem. Això és el que està passant amb la tele. L'objectiu t'enfoca, l'objectiu de la càmera t'enfoca només allò que t'enfoca. No et dona una visió global i això empobreix la mirada. I et pot fer una mirada absolutament perversa, efectivament. Et pot fer una mirada absolutament contaminada. Really? S'explica de manual, s'explica a les escoles de periodisme, el cas aquell de la persona aquella d'una cadena de televisió que el van enviar a cobrir una mena de conferència d'una persona que estava enfrontat amb l'amo de la cadena. I l'amo de la cadena va dir, ah, doncs aneu a cobrir allà, doncs sí, aneu a cobrir, però cobriu tot. I llavors es va fer, una vegada van portar el material, la sala on es feia la conferència estava de gom a gom, excepte les dues últimes files del final, que hi havia poca gent. Llavors van fer el muntatge d'un primer pla del conferenciant, aquest que estava enfrontat amb el president de la cadena, amb el propietari, un primer pla d'ell, i automàticament el segon pla era les dues cadires de l'última fila, o les tres cadires, buides. I a sota un text que deia, un rètol que deia, la conferència de no ha interessado a nadie, ha sido un fracaso. I estava de gom a gom, però això no ens ho van ensenyar. Primer pla del conferenciant i les dues cadires buides. És la perversió. La tele cada vegada banalitza més inclús els temes més seriosos. Hi ha una màxima absolutament esbojarrada que diu que no es pot fer res si no entretens, no? L'entertainer, que deies, no? Efectivament. Hi ha una màxima que diu, no, és tot... Sobretot tenim que divertir la gent, El tenim que divertir, si no... Bueno, un moment. Una cosa és un programa de divertiment, una cosa és un programa d'humor, una cosa és un programa d'entreteniment i una altra és un programa que toqui temes seriosos. Per què s'ha d'entretenir? Per què hem de buscar sempre l'entreteniment amb una cosa que no hi ha res per entretenir, sinó que senzillament una matèria que s'ha d'explicar d'una manera determinada, no? Això provoca, per exemple, la mort del gènere de l'entrevista. Avui hi ha molt poques cadenes mantenen una entrevista de dues persones parlant, perquè consideren aquests savis del comandament a distància, aquests fabricants de la papilla televisiva, aquests apòstols de l'entreteniment absolut i de la frivolització, consideren que dues persones parlant més de 2 minuts, l'audiència ja no els aguantem. Perquè consideren que l'audiència som imbècils, som subnormals, som retrasats mentals, som com a nens, que se'ns ha de donar una papilla sempre amb una sèrie d'ingredients que ens vagin despertant, no? Això ho van inventar els americans ja fa molts anys amb el tema esportiu. Per què no ha triomfat mai el futbol, tal com l'entenem a Europa, és a dir, el soccer, que en diuen als Estats Units, del futbol, que aquí juguem allà en diuen el soccer. Per què no ha triomfat mai? Perquè segons aquesta estranya metafísica dels savis televisius,
No es pot mantenir l'atenció durant 90 minuts d'una massa de gent i que el partit acabi 0-0. Really? Segons ells, el gènere humà cada vegada són més idiotes i més infantils i necessitem impactes. L'impacte del futbol és escàs. Hi ha pocs gols en un partit i el que acaba 0-0 és un desastre, segons ells. Perquè la sublimació del futbol és el gol. I si no hi ha gols, no hi ha espectacle. I nosaltres, que som idiotes i necessitem l'impacte del gol, no disfrutem i canviarem de canal. Això, la màxima expressió, és el bàsquet. El bàsquet triomfa enormement, segons ells, perquè és un atac i gol constant. Cada minut i mig hi ha cistella, es torna a replegar, tornen a atacar, cistella, i així constantment. I acaben els partits, doncs 90 a 110, 110 a 120, i això és una glòria perquè cada vegada el públic té l'orgasme, cada 2 minuts té un orgasme de gol, perquè si no seria incapaç de disfrutar veient l'art d'un passe en futbol, veient l'art d'una jugada, l'art que hi pot haver amb un dribbling, Això consideren que nosaltres ja som una generació d'idiotitzats, gràcies a ells també, i que nosaltres ens han de donar impactes contínuament i que ja ni tan sols 2 persones parlant 2 minuts seguits no pot ser, i la prova la teniu, amb què cada vegada que veieu una entrevista veureu que cada minut i mig o cada 2 minuts entra algú al plató a fer alguna cosa. A fer un número, a trencar xíndries amb el cap, i no exigero, va passar realment, a fer algun número d'això, a estirar-li l'americana a l'entrevistat, sortir un tio disfressat d'Aníbal Lecter, i parlar, i fer... Donar sensacions per despertar-nos d'aquesta modorra cerebral en la que diuen que estem submergits irremediablement. Really? La democràcia, deia el Valerio Lázarov, que era el comandament a distància. Era una fal·làcia, perquè deia que podies anar canviant de canal. Només físicament ja es veu que és un instrument pervers, perquè hi ha 14 o 15 o 20 botons per anar canviant de canal i només n'hi ha un per apagar-lo, per apagar la tele, només un. Però és que la papilla és pràcticament similar a totes. Feta la salvedat encara de que pots trobar a zones de canals públics, encara pots trobar doncs, que et parlin de que s'ha presentat un llibre o de que s'ha fet una exposició o de que hi ha un tipus d'espècie d'ocells en extinció o de que hi ha un barri a tal lloc que... A les altres, la papilla sempre és constant. No? La creació d'unes bombolles de focus d'atenció, es diguin Belens Estevens, Jesulines de Ubrique, en fi, crear una subrealitat i alimentar, intentar transformar això en una xurreria, en una papilla i anar subministrant aquest tipus de xurros. No? Democràcia en televisió, en aquests moments, no... És... Televisió és comunicació i la comunicació està molt controlada. Està molt controlada. No... D'entrada, tot el que fa efecte a la pròpia comunicació, d'això no ens assabentem pràcticament de res. Perquè som nosaltres, els propis professionals, els que seguim aquell lema que diu entre bomberos no nos pisamos la manguera. És a dir, que la catarsis, la reflexió crítica de nosaltres mateixos sobre els nostres propis mitjans és nul·la. I a partir d'aquí el que vulgueu. You're ready.